Las entidades del Barcelonès Nord y la ciudadanía en general de Badalona, Santa Coloma, Sant Adrià, Tiana y Montgat tienen una nueva herramienta para hacernos llegar sus inquietudes y peticiones, una prueba más del compromiso de los y las socialistas con las personas. Us presentem avui l'oficina parlamentària del Barcelonès Nord. L'objectiu de l'oficina parlamentària del Barcelonès Nord és treballar des de la proximitat i donar a conèixer els nostres diputats i diputades, així com el treball que fan al territori. Apropar els nostres diputats provincials. L'acompanya Núria Parlon, de Santa Coloma, i el company Rubén Guijarro, de Badalona. Els nostres representants al Parlament de Catalunya, amb el company Raúl Moreno, i al Congrés dels Diputats, amb la companya Lídia Guinart. En aquests moments excepcionals pel tema de la pandèmia, ell i les socialistes del Barcelonès Nord, a través de l'oficina parlamentària, continuarem treballant per la igualtat, la solidaritat, la cooperació i la justícia social i atendrem les necessitats que ens faci arribar la ciutadania, així com els seus neguits i les seves inquietuds. Gràcies. L'oficina parlamentària del Barcelonès Nord està al servei de les agrupacions del PSC, dels seus i de les seves militants i simpatitzants. Un instrument perquè ens feu arribar les vostres propostes, consideracions i inquietuds, treballant des dels parlaments espanyol i català per a la nostra gent.